ATV.cat. Viu el present. Thank you.
Suposo que a hores d'ara, perquè qui més qui menys suposo que ja deu haver votat, ja sabeu qui són els candidats. Per si hi ha algú despistat per aquí que encara no ho sap, els hi recordarem. Les candidates a Pubilles són, us els dic per ordre que sortien en el programa, per ordre de Bassadà. La Júlia Capdevila i Maiola. La Paula Droc i Sirvent. I la Vivi Blanc i Pere. Sí, sí, va bé això, bon ambient aquí. I els candidats hereu són, també per ordre de becedari de primer cognom, l'Arnau Boix Torns, l'Aleix López Cañabate i l'Héctor Parlon Polo. Bé, un cop fetes les presentacions dels candidats, donarem la paraula al nostre regidor de Cultura, en Josep Casadellà. Us parlarà una mica de què és i representa el pubillatge. Bona nit a tothom. Us volia parlar de què representa, o definir una mica què representa ser hereu i pubilla. Hereus i pubilles sabeu que n'hi ha hagut a totes les cases i ja des del segle XVIII s'ha tingut l'interès de tenir aquest hereu i aquesta pubilla a fi de poder fer llaços amb altres famílies, a fi de poder fer créixer les terres i prosperar. Aquest era el que hem arribat al compromís per poder fer créixer el país, que es feia des de les famílies. Per tant, com hereus i com a pubilles, representeu per nosaltres la possibilitat de ser enllaços. Penso que també, com hereus i pubilles, s'us brinda una oportunitat immensa. Teniu la possibilitat de compartir i de créixer. Els qui sou escollits com hereu i pubilles, teniu la possibilitat de que amb esforç i amb compromís podeu conèixer gent d'altres racons de Catalunya, d'altres pobles. Coneixereu aquesta gent d'altres pobles amb la finalitat que dèiem de la tradició, amb la finalitat de créixer, de fer-nos més grans. El pubillatge no és escollir a Miss Anglès o a Mister Anglès. No és per la seva condició física o si són més guapos o menys guapes o... No és d'això. Cada cop més els hereus i les pubilles sortiu de gent compromesa amb el poble, amb la bellesa que us dona treballar junts i amb ideals de millorar el nostre entorn i la vida dels anglesencs i anglesenques. Per mi és un verdader plaer haver treballat preparant les gales tant amb la pubilla com amb l'hereu d'aquest any, la Carla i en Cesc, així com amb els candidats i les candidates que han anat vestint aquests dies de festa i que han anat, estat servint beguda, us han servit al bar, us han servit a les activitats. Realment estem molt orgullosos des de l'Ajuntament de comptar amb aquest equip de gent que està col·laborant i que ells són qui us han fet possibles aquestes gales aquí al Canyo. I des d'aquesta satisfacció vull agrair ara que pugin a l'escenari la pubilla i l'hereu de Sant Julià del Llor. Bon matí. L'Oriol Vila i la Marta Ferrés. També
també demanaríem a la pubilla i l'hereu de la Cellera, la Marina Baixés i en Martí Vilà. De Sant Julià Bonmatí, m'he equivocat en els noms, tenen els seus, són el Fadrí i la Dama. Des d'aquí anglès els volem oferir present, que és mel d'anglès, per tal de que els hi pugui amorosir l'activitat que fan i per tal de que puguin portar dolçor a tot arreu allà on vagin. El nostre interès era haver portat tots els hereus i pubilles del Ter Brugent. Pensem que el que estem construint amb el Ter Brugent és molt important, però hem pogut aconseguir la presència d'ells. Llavors, us agraïm molt que hàgiu vingut, us prenem com a representació de tot el Ter Brugent i esperem que passeu també uns dies amb nosaltres. Molt bé, doncs gràcies per acompanyar-nos. I ara continuem amb l'acte. Un fort aplaudiment per ells. Bé, com deia en Josep, continuarem amb aquest acte de proclamació de l'hereu i la pubilla. I ara agrairíem si poguessin pujar a l'escenari l'hereu i la pubilla actual. Carles Roure i en Cesc Pons. Un fort aplaudiment per ells, que avui acaben el seu mandat. Molt bé, ja els tenim aquí dalt. I ara, bueno, com que no podria ser d'una altra manera, els hi farem alguna pregunta allà en què ens responen. Jo m'adreçaré a la Carla, la pubilla actual, i li preguntarem, Carla, què ha representat per tu ser la pubilla d'anglès durant tot aquest any. Suposo que és la pregunta típica, però s'ha de fer. Bé, bona nit a tothom. Primerament, espero que hagueu passat unes bones gales i que hagueu disfrutat d'aquesta festa aquí al Canyo, que ja feia molt de temps que la trobàvem a faltar. Primer volia dir que jo soc la pubilla durant tot aquest any, però també podria haver estat qualsevol de les altres dues candidates, i el que és important és que totes tres candidates el que fem és treballar pel poble, i el jovent en general és el que necessitem, que estiguem implicats i que participem en les activitats del poble, perquè sense nosaltres el poble no tirarà endavant. Molt bé, Carla, molt bé. Bé, i ara jo també voldria preguntar a en Cesc, que ha representat per tu i com has viscut aquest any de pubillatge com a hereu. Hola, molt bona nit a tothom. Doncs per mi també ha estat un gran honor ser l'hereu d'anglès durant aquest últim any. I m'agradaria felicitar tothom que ha ajudat i ha col·laborat en l'organització d'aquestes gales, ja que crec que han anat molt bé i estan anant molt bé. I aquesta nit també anirà molt bé i de cares a l'any que ve m'agradaria seguir animant a tothom a col·laborar amb les gales per fer-les encara millors. I res, acabar de passar una bona nit i canya el Canyo! Moltes gràcies, Cesc. I doncs farem una entrega d'un ram de flors per als nostres
candidats per la nostra pubilla i hereu d'aquest any que acaba ara el seu pubillatge. Per tu, Cesc. Us agrairíem que estiguéssiu aquí amb nosaltres perquè seran ells qui posaran les bandes a les dames i pubilla i tu, Cesc, les faixes, els cavallers i l'hereu. Bé, doncs continuem i ara anem omplint aquest escenari i ara és el torn de cridar a l'alcaldessa del nostre poble, l'Àstrid de Set, que també ens dirà unes paraules. Moltes gràcies, Esteve, Sílvia, moltes gràcies a tots vosaltres. I jo em penso que ara el que ens toca als anglesencs és agrair efusivament al Cesc i la Carla, que han estat els nostres hereus, el nostre hereu i pubilla 2014, amb un fort aplaudiment, si us plau. Perfecte. I també me dirigeixo a vosaltres, candidats i candidates a hereus i pubilles, per felicitar-vos, agrair-vos que us hagueu presentat i desitjar-vos també molta sort. Em consta que les votacions han estat molt repartides. Molta sort. Gràcies, Astrid. I ara seria el moment de donar els resultats de les votacions. Però primer donarem les gràcies a tots aquells comerços que han col·laborat amb els obsequis i els regals que oferirem als nostres candidats. Aquests comerços que han col·laborat, doncs, són Mels Anglès, Capravo, Dia, Forn de Pa Quim, Carns, Caletes Tries, Bar Can Soldat, Bar JB, Bar Cal Mariner, Cafè Can Gubau, Cafè La Rutlla, Estètica Igna, Carme Soler Estètica, Centre Lúdic Magma. Ivan Perruquers, Farmàcia Teresa Franc, Floristeria Sant Miquel, Estètica Yolanda Riba, Ones Estètica, Òptica Milen, Perruqueria de Tres, Perruqueria Gispert, Papereria 55, Perruqueria Rínxols, Fonda Massot, Fonda Terrés, Restaurant Cal Elissa i Restaurant L'Aliança. I ara sí, ha arribat el moment emocionant de la nit. Ha arribat el moment clau de la nit. El moment esperat. El moment en què coneixerem la pubilla i l'hereu d'aquest any. I potser que comenci jo. Molt bé, Sílvia. Començarem per cridar els cavallers. Les votacions han estat molt renyides. La diferència és molt petita. Molt, molt, molt petita. I per tant, els dos cavallers els cridaré per ordre d'abecedari del primer cognom. Crido, doncs, el primer cavaller de la nit. Ai, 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 ai. De les nostres gales 2015 del poble d'Anglès, l'Arnau Boix. Cesc li posarà la faixa com un dels cavallers de les gales d'Anglès d'enguany. Això sol ser una mica complicat, però bé, ja ens en sortirem. Hauré de fer-ho com puguem. Molt bé, sembla que ja tenim l'Arnau enfeixat i ara la nostra alcaldessa li farà entrega d'aquest ram de flors. Un fort aplaudiment per l'Arnau i moltes felicitats, Arnau.
Seguidament cridaré el segon cavaller de la nit, com ja he dit, amb els mateixos vots de l'Arnau Boix, a l'Héctor Parlon. Cesc també li posarà la banda. Molt bé, ja tenim l'Héctor també amb la seva faixa de cavaller i l'Astri li ha fet entrega del ram de flors i a més d'aquest lot d'obsequis que ens han ofert els nostres comerços. Moltes felicitats, Héctor. Bé, doncs ara passem a anomenar el nou hereu d'Anglès 2015, l'Aleix López. Un fort aplaudiment per ell. Un fort aplaudiment per ell. Moltes felicitats, Aleix. I ara en Cesc posarà la faixa el nou hereu del poble d'Anglès. Que això és una mica més complicat del que sembla. Les noies ho tenen més fàcil, els hi posa una banda i ja està. Les noies és una mica més complicat, sí. Però bé, bé, ens en sortim bé, ens en sortim bé. Claro. L'Àstric fa entrega del ram de flors al nou hereu i també del lot d'obsequis ofert pels nostres comerços. Un fort aplaudiment pel nou hereu 2015 del poble d'Anglès. Moltes felicitats, Aleix. I ara, com no, ofereixo't el micro, Aleix, perquè puguis dir unes paraules al públic. Ai, la Carla ens ajuda. Molt bona nit, Anglès. Se'm sent bé? Bé, espero que estigueu passant unes bones gales. Primer de tot, m'agradaria dir que és tot un honor ser el proper hereu d'Anglès i ho encararé amb molta il·lusió. També m'agradaria agrair a tots els que m'heu votat i que heu fet possible que jo ara estigui aquí, on estic. I especialment a tota la meva família, els meus companys, els meus amics, els meus col·legues, que fan que la meva vida sigui la que és. M'agradaria fer un incís. M'agradaria fer un incís i ja sé que hem dit que aquestes gales han anat molt bé, però és que s'ha de reconèixer que aquest any les gales han millorat i hem de seguir així, hem de seguir endavant amb aquest camí, de seguir amb aquest camí. M'agradaria acabar amb una altra petició, que ja és una petició històrica. Ja la va fer en Joni Pujol fa 2 anys, la va fer l'any passat en Lluís Lluch i aquest any la tornaré a fer jo. Volem un banc a la massacre. Volem un banc a la massacre. Bé, visca les gales, visca Anglès i canya el canyo.
Molt bé, Aleix, moltes gràcies. Molt bé, doncs ja tenim l'hereu, ja tenim els cavallers i ara anem per la pubilla i per les dames. Igual que us ha comentat abans la Sílvia amb ells, amb les noies ens han passat igual, més o menys igual. Els vots han estat molt, molt, molt renyits i els començarem a cridar també, no per ordre de vots, sinó per ordre de mecedari, i cridaríem primer a la Paula Drop, dama d'honor de les Gales d'Anglès. La Carla li posarà la banda. L'Astrid, l'alcaldessa, també li farà obsequi. Molt bé, doncs ja en tenim una, anem per la següent. La següent que serà, qui serà, qui serà, qui serà? Moment molt emocionant, Esteve. Molt emocionant. Cridarem a la Bibi Blanc Pérez. La Carla li farà entrega de la banda com a dama de les Gales. Molt bé. I ara sí, ha arribat el moment de cridar, doncs, a la pubilla de les Gales d'aquest any, que és la Júlia Cantavila i Mayola. Pubilla Gales 2015. Que és dels comerços del nostre poble. I ara, abans que ha fet l'Aleix, doncs ara li tocarà amb ella, li oferirem el micro, per si us vol dirigir unes paraules, que suposo que sí, que no hi ha cap problema. Júlia, som tots teus. Hola, bona nit a tothom. Moltes gràcies a tots per ser aquí. I vull agrair de veritat a tota la gent que ha col·laborat en aquestes gales, perquè de veritat que no ens ho pensàvem pas que sortissin tan i tan bé. I espero que l'any que ve surtin molt i molt i molt millor. Tot i que aquest any costarà de superar-les, eh? Bones gales a tothom! Un fort aplaudiment per tots ells, ara que els tenim aquí. Són tots molt macos. Felicitats a tots. Moltes felicitats a tots i a totes. I ara l'Astrid us dirà quatre paraules. Bé, us felicito molt a tots, sobretot a l'hereu i la pubilla d'enguany. Penseu que ara sou els representants d'Anglès, porteu el nom d'Anglès al món del pubillatge. És un nou repte per vosaltres i encareu aquest repte amb il·lusió. Els reptes són importants per les persones perquè ens ajuden a créixer, a millorar. Estic segura que ho fareu fantàstic i que quedarem molt orgullosos de vosaltres. Per tant, moltes gràcies i acabeu de passar unes molt bones gales, que jo penso que si han set tan i tan bones, han set gràcies a vosaltres i a tots els joves que s'han implicat. I teniu raó, teniu raó. El futur sou vosaltres. Sense els joves
no seríem res. Un fort aplaudiment per tot el jovent, sisplau. Bé, ja ha arribat el moment que la nostra pubilla i hereu, cavallers i dames, ballin el vals d'honor, com és tradicional en el nostre poble. L'hereu ballarà el vals amb la nostra alcaldessa, Astrid de Set, i els cavallers, l'Héctor ballarà el vals amb Marta Triadó, regidora de l'Ajuntament, i l'Arnau Boix ballarà amb l'altra regidora de l'Ajuntament, Cristina Ribas. I llavors tindrem que la pubilla... La pubilla ballarà amb en Josep Casadellà, regidor de Cultura del nostre Ajuntament. La Viviana ballarà amb en Jordi Pibernat. I la Paula ballaràs amb en Toni Franca. La Carla i en Cesc, pubilla i hereu de l'any passat, que ja deixen el seu lloc, poden ballar entre ells. Abans però de començar el ball, em demanen si us podeu posar tots aquí davant, que us volen tirar alguna foto. Si us podeu posar per aquí, Albert, on ets? Has aparegut ara. Vale. Per immortalitzar el moment... Tenim preparats un fort aplaudiment per animar-los una mica. Va, l'orquestra està a punt, el vals està a punt. Doncs vinga, som-hi! Ho estan fent molt bé, un fort aplaudiment! Molt lluit aquest pas, molt lluit, sí senyor! Que continuï! Vinga! I ara arriba el moment en què farem el canvi, els representants del nostre ajuntament es retiraran i entraran els familiars per continuar aquest vals d'honor. Poden anar entrant els familiars, canvi de parella! I un fort aplaudiment per als balladors que ens deixen, sisplau. S'incorporen al ball els hereus i els dames cavallers que ens han visitat dels altres pobles també, de Sant Julià de Llor, Bonmatí i de la Cellera de Ter. Thank you.
s'acaba! Visca la selva, visca Anglès i visca Catalunya!